Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública i aquesta jornada sobre bones pràctiques de l'administració electrònica. Saludar a totes les persones que ens estan seguint des del territori, des de Tarragona, des de Lleida, des de Girona, des de Terres de l'Ebre, Tortosa, a través de videostreaming, l'emissió en directe que estem fent en aquests moments i al llarg de tot el dematí d'aquesta jornada. També saludar a les persones que eventualment ens puguin estar seguint des del seu lloc de treball. Bé, dit això, a banda de les diverses accions formatives que du a terme l'escola amb administració electrònica i que venim fent des de fa temps, hem cregut oportú coorganitzar aquesta jornada amb l'Oficina de Processos i Administració Electrònica amb la finalitat de reforçar i de compartir les bones pràctiques amb la implementació d'eines corporatives d'administració electrònica. L'objectiu que ens hem proposat amb aquesta jornada és poder conèixer i poder compartir totes les experiències i les bones pràctiques que des dels diferents departaments i organismes de la Generalitat s'han dut a terme amb la implementació, com deia, d'aquestes eines corporatives amb administració electrònica. També és més ben cert que aquestes eines corporatives estan en constant evolució i per tal de poder-se adaptar a les necessitats que tenen els diferents departaments i també a les exigències legislatives i organitzatives que constantment se'ns van plantejant. Per la qual cosa entenem que la formació contínua en aquest àmbit és del tot necessària i diria gairebé imprescindible. Aquesta transformació digital és un repte i és un repte que tenim tots els treballadors i treballadores que estem prestant servei a la nostra administració, a l'administració de la Generalitat. I també dir que no sempre és fàcil poder afrontar tots aquests reptes i amb els moments que ens estan, de la manera que ens estan venint, no? Amb això, dir també que volíem, amb aquest dematí, amb aquesta sessió, amb aquesta jornada, poder oferir-vos la possibilitat, l'oportunitat de conèixer de primera mà totes aquestes experiències que han posat en pràctica els diferents departaments de la Generalitat en l'adopció d'aquestes eines corporatives. Bé, res més per la meva part. Només agrair-vos la vostra presència i assistència avui aquí, tot esperant que aquesta jornada us sigui d'utilitat i del tot ben profitosa.